Bon dia, són les 7 del matí. Ens estan explicant el briefing per poder sortir. Quan arribem a puesto, truquem al CNO i els diria... Estem aquí preparant 500 kits abans no sortir. Estic aquí a casa en Salva i la Mila, a Massanassa. Me deixen accedir a la finca. Com podeu veure, l'aigua arribava. Si no hi ha el canvi de color, anirà a la meva escala, menys de 2 metres. Pues aquí estamos en Benetúser, como pueden ver, gracias a todos los voluntarios que han venido, porque si no hubiese sido por ellos... Que no me salen ni las palabras. Gracias, gracias inmensas. No tenían palabras para explicar lo que se pasa. Terror, impotencia total. En Caflores, de vore la impotencia y de voremos a vosotros, vindré a ayudarnos, pero os agradezco. Muy, muy bien. Gracias. Gracias. Ha estat un dia dur, hem conegut a molta gent, ens han explicat les seves vivències en aquests dies, és devastador, vull dir, dur. Estic molt contenta per tota l'ajuda que he pogut donar i ara ens n'anem a descansar perquè som un equip de 13, des de Barcelona, Girona, Lleida, i hem format un molt bon equip. Ens anem a descansar, però per demà tornar-hi amb més força, perquè dintre de la desgràcia la gent està molt contenta de la col·laboració que estan rebent. Bona nit, macos. Demà més.